Senyor tinc tres preguntes finals per fer-li. Una és fruit de l'observació d'aquests dies del seu cartell electoral. L'hem vist abans una estona, he observat que vostè no hi surt sol. Hi surt sempre acompanyat, o amb altres candidats, o en el cas d'un dels cartells que hem vist, amb Uriel Bertran. Per què no, no, no surt sol en els Igual cartells electorals? Igual que a Girona, a Tarragona i Lleida, amb els candidats, amb els caps de llista de cadascuna de les eleccions. Perquè, perquè som un equip. És a dir, no estem gens d'acord amb aquest plantejament dels partits tradicionals d'enlairar una figura de vegades amb unes fotos messiàniques, amb unes fotos passades pel Photoshop, ha vist que les nostres no estan passades i que els defectes que tenim, no sé, de dir, bueno, per l'edat o perquè la corbata no va ben col·locada o perquè hi ha una ombra, en, ni una ombra en, el coll de la, en el coll de la camisa, tot això, estan així tal qual, i perquè eh, nosaltres som un equip, És a dir, som un equip al servei del poble de Catalunya i de la seva independència, no una figura que s'hi llança, que seria molt afal·legador, però en fi, aquí no es tracta de l'ego, Eh, no una figura que s'hi llança per una adhesió personal o per una adhesió messiànica. Per això mai no surt. Li demano brevetat perquè estem al final. I...